Per continuar, faríem una declaració institucional per un altre fet que ens està colpint molt els últims dies i que l'Ajuntament d'Argentona es vol afegir a l'acte de solidaritat cap al poble ucraïnès mitjançant aquesta declaració institucional que llegirem tots els grups municipals. L'Ajuntament d'Argentona, davant la gravetat que suposen les accions bèl·liques del govern de la Federació Russa contra la República d'Ucraïna, iniciades la matinada del dia 24 de febrer, manifesta la condemna enèrgica dels atacs perpetrats contra la població, els municipis i territoris ucraïnesos, així com el desplegament militar ordenat pel govern rus i totes les conseqüències que se'n deriven, davant una violació flagrant dels drets humans i del dret internacional i les seves greus conseqüències a escala local, regional i global. La petició d'aturada i retirada immediata de les accions contra la població ucraïnesa, manifestant la nostra solidaritat amb totes les víctimes d'aquest conflicte, així com el patiment de la comunitat ucraïnesa que resideix en els municipis de la província de Barcelona i que des de fa anys són els nostres veïns i veïnes. El nostre suport a totes aquelles organitzacions que, sobre el terreny, treballen en la defensa i protecció dels drets humans que tan greument es veuen vulnerats, amb especial atenció a tota la població i col·lectius més desfavorits. La nostra profunda aposta a favor de la democràcia local i la diplomàcia de les ciutats, basats en els valors de la pau que uneixen tots els municipis europeus, expressant la nostra solidaritat amb els governs locals ucraïnesos, claus a l'hora de protegir la població. El nostre suport a la integritat de la República d'Ucraïna i a la reacció i mesures adoptades per la comunitat internacional, la Unió Europea, en defensa del poble ucraïnès i en favor de la pau i els principis i valors democràtics. Des del profund convenciment que l'ús de la violència en totes les seves formes, que una acció bèl·lica com la que Ucraïna està patint no pot ser mai una solució als conflictes. Per això reclamem, alineats amb la comunitat internacional, la fi de les hostilitats i el retorn a les vies diplomàtiques, tot establint una aposta decidida i clara amb el diàleg i l'entesa, i una aposta contundent en la construcció de la pau. La voluntat d'aquesta institució de posar recursos a disposició de la comunitat ucranesa per facilitar l'acollida de persones refugiades, segons acorden les autoritats competents en matèria d'asil, així com la nostra disposició en qualitat d'ens locals, perquè els ens locals ucranesos puguin garantir el benestar de la seva població en el futur. Gràcies. No sé si el regidor de Cooperació vol afegir alguna cosa. Sí, gràcies, alcaldessa. Volíem manifestar que la setmana passada, quan recordareu que es va fer una crida perquè prioritzéssim l'ajut econòmic que no pas ajut humanitari, ja que, per sort, hi ha hagut una mobilització molt gran en l'ajut humanitari i s'ha recollit moltíssima cosa, però que es canalitzava molt millor l'ajut econòmic que no pas el propi ajut material amb altres productes. Davant d'això el que vam fer és, a partir de la setmana passada, moure un ajut des de l'Ajuntament d'Argentona que volíem aportar i informar-vos avui i canalitzar-lo a través del Fons Català de Cooperació, que és un ens de gestió municipalista d'ajut i solidaritat, i a través d'ells que han obert una campanya de suport a la població víctima del conflicte armat a Ucraïna, que és el projecte 3699, i en el que hi ha totes unes gestions a fer que s'estan realitzant en aquests moments. Aquest matí mateix, divendres passat ja vàrem començar i avui hem continuat amb la gestió per poder enviar d'entrada 2.700 euros, que és un ajut que ja tenim contemplat en els pressupostos quan hi ha casos d'aquests d'emergència humana. I era informar-vos d'això perquè estiguéssiu, si us semblava correcte que poguéssim enviar aquests diners i que ho canalitzaríem a través del Fons Català. Gràcies.